Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes a La Banqueta, el programa dels esports d'ací de la televisió comarcal, que no sé si dir-los, és un dels programes més esperats de l'últim temps, a priori pel run-run que s'està sentint i perquè ens han fet moltes consultes arrel de l'última decisió de la Federació Espanyola, que està portant moltíssima cua i que està plantejant un autèntic terratrèmol en les categories regionals. Recordaran que, bueno, una reestructuració molt recent deixava la tercera divisió en 16 equips i el dia que juga la final de Copa, reunió de totes les federacions en la Federació Espanyola i d'ahir l'acord de que tornen a haver 18 equips. Ahir s'ha creat una polèmica perquè pareix ser que el que va fer és que van haver menys descensos, només descendirà un equip per grup i s'ha desencadenat, pues, un autèntic, pues, això, terratrèmol, sobretot en les categories regionals. I d'això anem a parlar. Anem a parlar de com està aquesta situació i com va afectar això als nostres equips, com va afectar als equips de preferent, als ascensos i també a l'estructura, en aquest cas, de la tercera i de la preferent. Això ho deixarem per a més avançar el programa. Començarem parlant de preferent, on el Ontinyent es consolida i ja és el campió de tots els grups de preferent. Això també té unes derivacions i uns efectes a nivell d'ascensos que també comentarem després. I ja n'hi ha equips que estan complint objectius. Per exemple, el Castellonense també és equip de promoció i ja n'hi ha alguns que ja estan consolidats en els 8 primers, per tant, formaran part de la nova categoria que s'ha creat de cara a la propera temporada. A part de lo que està passant als despatxos, parlarem de lo que està passant al camp. I ahí són molt bones notícies les que tenim que contar-los. La Geneta jugarà la final front al Torrent en la Comunitat Valenciana. Recorden que li queden només 2 eliminatòries. Una, si supera el Torrent a nivell autonòmic, l'altra seria a nivell nacional i si la guanya també aconseguiria l'ascens. Parlant d'ascensos, l'altre que se juga esta setmana és l'Unisper Bàsquet Gandia, que jugarà a Mallorca la possibilitat d'ascendir a l'Alep Plata. Per tant, molts equips de la nostra zona de cobertura en objectius realment importants per al que queda de temporada. Analitzarem la tercera divisió, el que va passar en el partit de la Geneta, Roda, en este cas també el del Torrent, proper rival de la Geneta, que va guanyar a l'Atlético Levante, i per això tindrem a Xavi Barrachina, un autèntic expert en tercera divisió, perquè ens parli de lo que ha sigut les eliminatòries i com veu esta final entre Geneta i Torrent. I per a demà, evidentment anem a tractar molts més temes, però demà també tenim un programa interessantíssim, anem a parlar d'altra fase d'ascens, en este cas de primera divisió de bàsquet a Lliga EVA, on tenim 3 equips de la nostra zona, el Dénia, el Moixent i el Xàtiva, i parlarem amb l'entrenador del nou bàsquet Xàtiva, Carles Bonet, que realment té l'equip en una disposició fantàstica per a intentar abastar i s'ascens, perquè l'equip de Xàtiva està de dolç des de fa moltes setmanes i en un moment de forma espectacular. I anem a tindre com a entrevista estrella a una autèntica campiona. Parlem de Yulia Moldovan, una gimnasta romana que té una història molt particular, que inclús ha escrit un llibre al respecte i que des de fa 20 anys resideix a la Vall d'Albaida, on és una entrenadora d'èxit en este cas d'un dels equips o dels clubs més exitosos de la nostra zona de cobertura, que és el Club Deportiu Ontinyent de Gimnàstica Rítmica. I vindrà acompanyada de la subcampiona d'Espanya, Edurne Banyuls, i de Neus Torrent, també campiona d'Espanya l'any passat. Per tant, un elenco així de campiones que tindrem a l'estudi per al programa de demà. M'he enronyat molt, però és que realment els continguts són aixina d'atractius i realment no es perguen després en l'anàlisi que anem a fer un poc de la composició després de la decisió de federació respecte a la tercera divisió. Estem de començar i avui ho farem per preferent. No direm que les últimes jornades són descafeïnades, però sí que n'hi ha molt poc en joc. Realment l'Ontinyent a poc va aconseguint els objectius que anava marcant-se, com va contar així Roberto Bas en una entrevista que van tindre recentment. Primer va consolidar com a equip de promoció, després com a campió i ara ja com a supercampió, que és el que es diu, d'aquell equip de preferent que és capaç de guanyar o ser el millor dels 4 grups. Això també ho té confirmat i això pot tindre efectes, després ho parlarem, al respecte de la possibilitat d'ascendir ja. Però bueno, n'hi ha que ficar-ho tot i agarrar-ho amb pinces, perquè conforme estan canviant les normes últimament a la federació, realment no n'hi ha res segur. L'Olleria també ja va consolidar la seva presència en promoció, esta setmana ho va fer el Castellonense i pràcticament tot està ja, tot el peix està venut, només queda per confirmar la 8a plaça del Xàbia, que també ho té molt encarrilat. Per tant, aquestes dues darreres jornades, molt poc en joc. Sí que, en tot cas, i s'ha lluita entre la segona i tercera plaça, molt important entre Lleida i Castellonense
és l'única cosa que queda encara pendent. Anem a veure els resultats de la jornada i després analitzarem en base també a unes imatges d'un dels partits de la jornada, com va ser ixe Carcaixent Olímpic. Així tenim els resultats, Benigànim 1, Font del Carròs 2, després parlarem un poquet més en profunditat dels partits, la derrota del Deportiu Ontinyent, que està desinflant-se les últimes jornades, 1-2 front a l'Alberic, el Canals també no està acabant la temporada de la millor manera possible, 0-2 front a un Sueca, que bueno, està fent un final de temporada molt bo, la victòria del líder, 0-1 en camp del Calp, la golejada de Llogeria, després, com repetís, parlem un poquet més en profunditat d'aquests partits, 1-5, el triomf de l'equip de José Jaime, empat que serveix per a que els dos aconseguissin l'objectiu que buscaven, entre Dénia i Tavernes, altra golejada. Si la setmana passada era de l'Olímpic, esta setmana idèntic 9-1, en aquest cas el Javi l'endossava al Cullera. Jo crec que un dels partits de la jornada, per els gols, per la igualtat i per les alternatives, dice Carcaixent 2, Olímpic 3 i ixe, finalment el 4-1 del Castellonense front al Muro. Anem a comentar un poc la jornada en base a aquestes imatges. El partit que es va jugar a Carcaixent, victòria de l'Olímpic 2-3, en un partit emocionant i realment hi ha poc en joc. L'Olímpic estava pràcticament... era l'última oportunitat un poc de que del Bastard i la tercera posició molt complicada, necessitava que el Castellonense perguera, no va ser així i per tant ja l'equip de Marcos Camacho que l'únic que pot fer és assegurar i sa quarta posició. Es va ficar molt de cara al partit en el minut 8 quan Matías Aquino de penal avançava el seu equip front d'un Carcaixent que ha estat tota la temporada entre els 8 primers però que se li està fent llarguíssima la temporada i bueno, hasta el punt de que s'ha quedat pràcticament sense opcions d'abastar ixa vuitena plaça que li donaria accés a la nova categoria creada. En base a aquestes imatges, com diem, anem a comentar un poquet de la resta de la jornada, destacar ixa contundent golejada de l'Olleria, el segon classificat, en el camp del Promeses Sueca, en un partit que tenia cert morbo, perquè en el partit d'anada es van donar escenes poc edificants, podríem dir, va haver pràcticament enfrontaments entre membres del Promeses Sueca i l'afició local i inclús algun jugador de l'Olleria i pareixia que estan esperant a l'Olleria en ganetes però la veritat és que l'Olleria no va donar ninguna opció, va dominar d'inici a fi un partit que va golejar 1-5 i en el que també la segona part es va embrutar, va acabar en diversos expulsats, inclús el tècnic local, el del Promeses Sueca, també va ser expulsat. Un camp complicat com el del Promeses i jo crec que podríem dir que l'equip que més solvència i més facilitat ha guanyat ha sigut l'equip de José Jaime en una bona actuació de Mara Escrivà en dos gols i en un partit en el que, repetim, no va donar marge al seu rival. El tercer, en este cas el castellonense, que va guanyar en contundència el Muro, 4-1, i també assegura ja aquesta plaça de promoció. Per tant, aquest últim partit entre Olímpic i castellonense que podia determinar qui ocupava la tercera plaça, ja no va tindre massa història. I estem veient imatges d'aquest partit entre el Carcaixent i l'Olímpic, empat a un al descans en dos penals i la segona part molt moguda. L'Olímpic es va arribar a ficar 1-3 i ja pràcticament en temps de prolongació el Carcaixent va reduir distàncies fins a ixe 2-3. Altre dels partits de la jornada, ixe Dénia 1, Tavernes 1, un puntet que bueno, consolida el Tavernes en ixa plaça que estava ocupant, en aquest cas li permet també al Dénia ja confirmar-se com a equip del top 8, per tant equip de la nova Lliga Comunitat, que repetim, és de creació. Si veiem el segon gol de Rueda, realment fantàstic, no? Un dels millors jugadors de la categoria que cada jornada acredita el seu talent. D'ací el 1-3, també molt bona jugada la de Kedi per a definir davant del porter, ja en el minut ja avançada la segona part, que bona acció la del davanter de l'Olímpic, que repetim, està traient bons resultats però no arribarà, li se queda curta la temporada per aconseguir abastar alguna de les posicions de play-off. Fins ací, ací està el 2-3, un golaç també d'Edu López, altre dels clàssics de la categoria, ja pràcticament en temps de descompte, el minut 47 de la segona part, que bueno, només servia per a maquillar un poc, veient que ve l'enganxa des de la frontal, aquest especialista que és ja veterà, futbolista del Carcaixent, Edu López. Ens ha servit per a parlar un poc de la categoria també, veure aquestes imatges, i el que anem a fer és parlar del líder. Partit complicat el que tenia el Calp, l'equip de la Marina, que actualment està jugant els seus partits a Benissa, doncs que portava una bona trajectòria, i encara està disputant l'octava plaça al Xàbia, i en aquest cas
Un Xavi, que per cert, també n'hi ha que parlar molt bé d'ell, perquè després de dir el seu entrenador a Juli Borra la passada setmana, pues va fer un autèntic partidàs, va ser un autèntic vendaval front al Cullera, 9-1 en un ambientàs al seu camp, on es va registrar la millor entrada de la temporada, més de 700 persones, i bueno, està acabant la temporada d'una manera realment triomfant l'equip que pràcticament ja té la butxaca i la vuitena plaça, que, com diem la setmana passada, ningú donava un duro per ells en el mes de desembre, quan eren pràcticament colistes de la categoria i han aconseguit una segona volta espectacular per a plantar-se en aquesta vuitena posició. Tornem al líder, victòria ajustada, 0-1, continua la línia ascendent de l'equip de Roberto Bas. En aquest cas va ser Diego Cambra qui en la segona part va fer el gol del triomf per a l'equip ontinyentí, i què millor que sentir la valoració que fa del partit del seu entrenador Roberto Bas al respecte d'aquesta última victòria del seu equip, en aquest cas, front al Calp. Estábamos comentando que estábamos llegando con facilidad, aunque casi siempre solía ser por fuera. Ellos tenían muy reforzado el centro de la defensa y cada vez que centrábamos pues estaban muy contundentes. Luego por contra, cada vez que recuperaban el balón estábamos un poco desubicados en cuanto a la presión tras pérdida o coger esa segunda acción, y nos transitaban con superioridad siempre por centro del campo y acababan en situaciones de peligro en nuestra portería, ¿no? Al descanso hemos corregido, hemos hecho esos ajustes, ¿no?, que veíamos nosotros desde fuera. El jugador lo ha interpretado bien. Aparte de eso, ha salido, como bien has dicho, con una marcha más, un poco más de intensidad. Y bueno, por fortuna, por trabajo, como se quiera decir, porque al final era una acción que pedíamos, confundir por dentro para acabar por fuera, otra vez Juli con un centro que desvía un defensa, pero le cae a Diego muy bien ubicado, que no perdona, ¿no? A partir de ahí creo que ha sido un dominio más claro hasta los últimos minutos, que ellos han acumulado mucha gente en nuestro centro de la defensa y nos han obligado a replegarnos y a ser nosotros los que salíamos a la contra. Hemos tenido dos, tres situaciones de muchísima ventaja para poder marcar el 0-2 y estar tranquilos, pero bueno, no entraba el balón y al final lo importante eran los tres puntos. Hemos sufrido un poco al final, la verdad, pero bueno, creo que así pues se valora más, ¿no? Sabe mejor la victoria y este supercampeonato, como le quieran llamar, que era un objetivo más que teníamos, y la idea es esa, que todo lo que se nos ponga por delante ir tratando de cumplir. Ahora nos queda cumplir el sueño, que es el ascenso, y nada, y dar las gracias a todos los que habéis venido y a disfrutar, a darnos nuestro apoyo, a dar vuestro apoyo y disfrutar de la victoria. Bueno, pues temporada redona la del equipo de Roberto Bas, nueva victoria, y como dice Roberto, otro objetivo que sumar, como es ya consolidarse como el mejor equipo de los cuatro grupos, el mejor campeón de todos, y que eso, después lo comentaremos, torno a repetir, podía donar ascens ya directo a l'Ontinyent, pero de momento no hay ni notificación oficial. I conforme torna a dir, conforme s'estan canviant les normes, més val guanyar-se al terreny de joc en la promoció de l'ascens que esperar que sigui als despatxos, perquè no està la cosa massa clara a aquest respecte. Després tornem a repetir que aclarirem un poc com queda la tercera i aquestes vacants com anaran cobrint-se. Analitzem, avui hem tingut analitzada la jornada del passat cap de setmana. Anem a veure com es plasma en la classificació i quines són les coses que estan pendents, perquè ja en queden molt poquetes. En Ontinyent ahí està líder destacat en 83 punts, també rècord de punts per a l'equip ontinyentí, i ahí està, la disputa de la segona plaça és l'únic que queda encara per dirimir. Olleria 69 punts, castellonense 66, els dos són equips ja de promoció, falta saber en quin ordre. Molt important, recordem, l'ordre. Igual que el campió juga contra algun tercer de la resta de grups, el tercer, evidentment, juga contra un dels campions. I coneixent els campions dels altres grups, doncs, la veritat és que són equips molt, molt complicats. Per tant, important que l'equip de l'Olleria mantingui aquesta segona plaça, que l'emparellaria, en aquest cas, en un rival també que ocupa la segona posició per a aquest playoff d'ascens. Quartes de l'Olímpic en 59, també plaça assegurada per a l'equip de Camacho. Sueca també 52 punts. Tavernes 51, que també li pot arrebatar encara la posició a l'equip de Roberto Granero. El Denia, que també ja està consolidat entre 8 primers, i el Javier, que pràcticament no té una seva mà. No matemàticament, el Calp encara podia abastar aquesta posició, però l'equip de Juli Borra ho té molt en la seva mà. De la resta del que s'hi digui, evidentment, sabem que no n'hi ha descensos, però la veritat és que té poc significat analitzar res més. Anem a veure la jornada del proper cap de setmana, perquè hi ha algun emparellament realment interessant. En aquest cas, partit atractiu, és de veres que no n'hi ha res en joc, però un Ontinyent-Dénia és un partit
de dos històrics de la Comunitat Valenciana i jo crec que sense la pressió, no, dels punts, l'Ontinyent, evidentment, el seu objectiu és arribar el més rodat possible a la promoció i el Dénia és un equip potent, important i que evidentment pot ficar a prova a l'equip de Roberto Bas i se sue que cal, també interessant. I després un partit que fa un parell de mesos podia ser determinant i que a aquestes hores tampoc té massa importància més enllà del prestigi de guanyar-lo. El seu olímpic de Xàtiva castellonense, parlem de l'olímpic, perquè el castellonense sí que es juga, repetim, a bastar la segona posició. Si l'Olleria guanya i l'olímpic també derrota el castellonense, es confirmaria la segona plaça de l'Olleria i el castellonense que acabaria tercer. Parlant de l'Olleria, difícil desplaçament, encara que el Canals últimament està desinflant-se un poc, els quatre camins, sisè Canals, Olleria, com a també partit més interessant de la jornada. Deixem la preferent, hem analitzat, jo crec, de manera molt pormenoritzada el que ha passat i el que n'hi ha per vindre. Dos jornades resten per acabar la temporada i després queda, com diu Roberto Bas, lo més bonico o lo més emocionant, com és i se lluita per l'ascens en el play-off, que sempre, la veritat és que tots els equips que estan ahí, pues, per les seves aficions respectives, pues, és tota una alegria i viure el futbol en estat pur. Deixem preferent, passem a tercera i ho farem en un company que domina molt bé este tema per a que ens parli un poc de com veu la Geneta i el seu futur en esta lluita per l'ascens. I per a parlar de tercera, i fonamentalment ja saben que la competició regular es va acabar, però tenim en liza, tenim en plena acció per la búsqueda de l'ascens al nostre Geneta. I bueno, per analitzar un poc del que està siguent este playoff, tenim el nostre company Xavi Barrachina, que segueix l'actualitat de la tercera divisió per a Gols Media. Xavi, molt bona nit, benvingut a la banqueta. Hola, què tal, com estem, Artur? Un plaer, com sempre, col·laborar i xerrar de la tercera divisió, que és el que ens agrada. De tindre nosaltres, ja feia temps que no parlàvem i bé, a falta de veure's en persona, que ja quedarem algun dia, pues no està mal compartir aquests minuts per a parlar de futbol. Bueno, Xavi, la primera pregunta, ràpida, després analitzarem de manera més pormenoritzada, però era esperable este Geneta Torrent per la final autonòmica, podíem dir, per l'ascens? Està clar que les apostes en els dos, perquè per classificació ja ho van demostrar, que han sigut segon i tercer, la Geneta i Torrent respectivament. No va ser fàcil la classificació, haureu recordat el programa, imagina, haureu parlat llarg i estès, no?, sobre les eliminatòries. El Torrent va haver d'esperar al partit de tornada perquè el d'anada va acabar en empat a zero a la Ciutat Esportiva de Bunyol i la segona part va marcar dos gols que el van classificar per esta ronda. La Geneta, més del mateix, va patir a casa el que pareixia que no anava a patir pel resultat de l'anada i ser 0-2 al camp del Roda, a la Ciutat Esportiva Pamesa. Va perdre el 0-1 i va perillar inclús ixa gran avantatge que portava del partit d'anada. Al cap i a la fi, jo penso que els dos favorits han classificat. Serà una eliminatòria tremendament emocionant, igualada i per a l'espectador, i veurem si és la Geneta el que s'emporta ixa classificació a l'última ronda. En imatge, anem a analitzar un poc el que va ser el partit, perquè tenim un resum ampli de lo que és el partit, i la veritat és que no li se podia ficar millor al Roda ni pitjor a la Geneta, perquè això era en el minut 2, quan el Roda es fica 0-1. Per tant, l'eliminatòria que quedava absolutament oberta, veient ese valor que controla perfectament en la frontal i com l'enganxa, no pot fer absolutament res fer-li, i deixava gelat al camp del Regit, perquè aquest avantatge de 0-2 quedava en un no-res, podíem dir. I, bueno, ficar-te per davant, Xavi, el que fa és donar-te molta moral i certa inseguretat, no?, a l'equip que, en teoria, venia a sobrar de confiança. Sí, sí, se Roda, per supost, no reflectia, a lo millor, ese 0-2, no?, el partit que va fer a l'anada i la plantilla, sobretot, que va sorprendre com va ser el cas en ese inici de partit a la Geneta i posava en eliminatòria, com se sol dir, el Roda i tota l'artilleria que té, havent segur que anava a tindre posats d'igualar l'eliminatòria. Està clar que després, en una hipotètica pròrroga, tenia l'avantatge la Geneta perquè no es podia plegar a la tanda de penals per la classificació a la Lliga favorable a la Geneta, com te dic, però sí que està clar que patirien de valent futbolistes i afició de la Geneta i Bernat la banqueta per a mantindre-se 0-1 que es donava la classificació.
Estem veient imatges encara de la primera part on va haver un protagonista. Certament el Roda va generar poc perill, hem vist una contra que va estar molt atent Ferri per a desbaratar, i va ser el Genet el que, novament, en accions de valor parat, també a la contra, va tindre diverses ocasions molt clares per a empatar el partit, però no arribava i ser gol. I bueno, el nerviosisme sempre està ahí, perquè quan és un resultat tan curt, qualsevol errada, qualsevol jugada aïllada podia, pues, evidentment, portar el partit de pròrroga i a partir d'ahí qualsevol cosa podia passar. La segona part, el Roda, jo crec que va aixafar més àrea i, bueno, estem veient, no són ocasions clares, però evidentment la incertesa sempre estava, i la Geneta, com tota temporada. En accions de valor parat, sempre és un equip que genera moltíssim perill i jo crec que les ocasions més clares realment la Geneta també es va tindre en la primera part, i encara que sí, també l'engatilla molt bé, crec que és Adrián, i el Roda, òbviament, en el pas dels minuts el que va intentar és avançar línies, així un bon tir des de la llarga distància, i conforme anaven passant els minuts, no li quedava altra que xafar àrea, així n'hi ha també una bona arribada, i bueno, al final, lògicament, Xavi, quan tenen un resultat tan curt, encara que la Geneta no va renunciar a buscar el segon, el que intenten és resguardar-te un poc, perquè saps que el Roda va apretar, hasta última hora va estar ahí la emoció, així n'hi ha una acció de Serpeta que també al final no definís bé el seu passe, però bueno, així estem veient que arribades n'hi ha, encara que el Roda no arriba amb certa claritat, però ahí va estar la emoció fins al final. No podia relaxar-se la Geneta ni ser zero ni empatat, perquè qualsevol jugada, com tu dius, en aquesta incertesa del marcador i només a un gol d'empatar la eliminatòria, segurament ho haguera passat molt pitjor. El Roda té futbolistes com Meseguer, que hem vist en diverses accions, així en les repeticions, que tenen guant a la seva cama esquerra, o davanters com Marc Cosme, que tenen ja molts quilòmetres a aquesta categoria i altres superiors, que podien fer-te el gol en qualsevol moment, no van anar per sort per a la Geneta, i a pesar del patiment estan a la següent eliminatòria, que és l'important al final. Xavi, tu que coneixes la categoria, per al Roda es complixen els objectius d'arribar a este play-off, o realment hi ha una voluntat d'ascendir a l'equip? No, jo penso que és una plantilla que és que seguim la tercera divisió fa ja molts anys, sempre trobem a 6, 7, 8 futbolistes sempre ahí. Vull dir, és una plantilla que no es renova cada any, que intenta reforçar-se temporada darrere de temporada i mantindre els millors futbolistes i sempre estan ahí peleant-ho. Està clar que el lío del Roda, tard o pronte, és abastir ixa segona ref, filial que és del Villarreal més, o en conveni, com vulguem dir, però sí, per supost que, a veure, l'objectiu no pot ser molts gas per a la llebre, però sí jugar la promoció com ha fet i intentar passar les màximes eliminatòries possibles. Un Roda dirigit per un entrenador de les nostres terres, Jordi Benavent, tècnic d'Alcúdia de Crespins. Des d'ací, la nostra enhorabona, perquè evidentment arribar a jugar el play-off, doncs jo crec que és un dels objectius clars que té el Roda i ho ha aconseguit, i ha caigut front a el que jo considere, i fins que es demostri el contrari, l'equip més en forma, almenys en aquesta segona volta, perquè n'hi ha que recordar que és de la primera derrota de la Geneta en el que portem de 2023. I si anava a perdre algun partit, pues, evidentment era este, que al final, si era per la mínima, tampoc tenia massa repercussió, no, Xavi? Ficats a perdre algun partit, així al final, que siga este. Que siga aquest, clar, i portaves una renta bona, que era aquest 0-2 que he comentat abans. Està clar que per dinàmiques la Geneta ha plegat molt, molt bé a l'off, i pot ser que això t'ajude, perquè sí, contrari, que com ara imagina que parlarem del Torrent, que s'ha quedat fora de la lluita per la primera plaça, no? Per l'ascens directe amb Oriola i Atxeneta, quan tots pensaven que podia estar la dinàmica que portava fins a 5 o 6 últimes jornades era la d'estar peleant a dalt, però derrotes com la de Gandia o Villarreal C, o propi Oriola en un duel directe que va ser un parell de jornades abans d'acabar la Lliga, deixar fora, ha hagut que tornar a arrencar, no? que sí que volia pelear ixa primera plaça, i bé, ha passat no en holgura, perquè aquestes eliminatòries no se passen en holgura, quan li ha passat al Torrent també davant d'un gran equip com és el filial del Llevant, però ahí està. El que no pensàvem a principi de temporada, a un inici de temporada, recordem, nefast, no? Molt dolent,
del Torrent i després de l'arribada de Vicent Mir sí que és cert que estava a poc i s'ha convertit en un dels equips més forts de la categoria. Bueno, pues analitzar el partit, després també tindrem oportunitat d'analitzar també el Torrent en imatges del partit en el que va guanyar el Llevant. És moment de sentir els protagonistes. Anem a veure la valoració que fa Berna, l'entrenador, en primer lloc. Anem a veure què diu Berna, analitzem les seves declaracions i també després sentirem a Tanque, el davanter de l'equip taronja. Anem a veure què diu el tècnic de la Geneta sobre este partit. Los partidos se juegan a 180 minutos, lo sabíamos, lo teníamos muy claro. Por eso le dábamos importancia al resultado de la semana pasada y bueno, y la gestión del partido de hoy también ha sido buena, empezando tan pronto con un gol en contra, con lo que eso supone a nivel anímico, con la carga emocional que lleva antes del partido, y ya en el minuto 2 encajar ese gol, pues esa sobrecarga todavía, diría yo, y el equipo lo ha gestionado bien y en línea general estamos muy contentos con el trabajo que ha hecho el equipo. Sí, yo sobre todo en la primera parte hemos tenido tres, la de Javi en el área pequeña que le ha pegado mal, y luego la de Tanque y la de Borja Encada, que han sido dos paradones del portero que son auténticos paradones, y haciendo un balance yo creo que el empate hubiera sido justo. No hemos generado demasiado más, pero es que ellos tampoco nos han generado. Cuento la ocasión del gol y es verdad que sí que muchos acercamientos, muchas segundas acciones y demás, pero el equipo no ha sufrido en exceso en ese tipo de acciones. Además tenemos un equipo muy maduro que sabe muy bien gestionar ese tipo de situaciones y así lo ha hecho. Hombre, la verdad que además con el ambiente que estamos viviendo a nivel personal es una pasada, lo hemos hablado muchísimas veces, lo que está haciendo este equipo es para recordar, y estamos muy, muy orgullosos de poder pertenecer a esta plantilla de este año y continuar trabajando vamos a pensar que lo mejor está por llegar. Está claro que lo ideal hubiera sido una victoria, pero estos tipos de partidos también se tienen que gestionar desde un poquito la cabeza, desde saber no perder en ningún momento la cara a la eliminatoria, ya no al partido, sino a la eliminatoria. Y la verdad que no podemos estar contentos porque hemos perdido, pero sí que estamos contentos con el trabajo que ha hecho y que le ha dado el trabajo que le ha dado a la afición que ha venido, y que por lo menos lo haya visto la entrega, ha visto la lucha que tiene este equipo y las ganas sobre todo. Bueno, quede en una de las frases que ha dicho Berna, que cree que es la realidad d'aquest equip. Un equip molt maur. Això és la sensació que dona aquest equip. Sobretot partits determinants, partits a cara o creu, no? Com és aquest cas del playoff. I tots els partits que ha jugat front a rivals directes, com Orihuela, com Torrent, s'ha vist un equip molt ben assentat, un equip que sabe el que juga, un equip molt maur i que sabe afrontar aquest tipus de partits. Xavi, de fet, la Geneta és un dels partits que ha perdut punts, és curiosament, contra equips de la zona baixa, perquè ha sigut capaç de guanyar l'Orihuela en el seu camp, no encaixar gols contra equips de la part d'alta, és fonamental, no? Ixa maduresa, ixa experiència que ve demostrant aquest equip, sobretot en aquest tipus de partits, en el que tu jugues tot a 90 o 180 minuts, ixa maduresa és fonamental, ixa experiència, i crec que està veient-se, sobretot en aquesta segona volta. Sí, sí, Berna ho sap perfectament, i per això ho ha destacat a la seva intervenció, i compartim l'opinió, imagina't tu tant com jo, perquè si en una temporada és important aquestes coses, imagina't una eliminatòria a dos partits, a 180 minuts, com bé diu ell, perquè mai duren 90 minuts aquestes eliminatòries. La prova la podem tindre estrenant al partit de Champions que vam veure davant entre el Madrid i el Manchester City. Ningú pensava que s'anava a resoldre en el primer partit, i tampoc passa això en aquests partits de play-off. Aquesta maduresa és un valor que té la Geneta, que té futbolistes molts quilòmetres a les seues cames en aquesta categoria, en alguna altra superior, alguns també, i penso que això és un valor a tindre molt en compte en unes eliminatòries tan igualades com les que estem vivint. Molt bé, hem sentit a Berna, anem a sentir a Tanque, un futbolista que últimament no està tenint molts minuts, però que va tindre la confiança del seu míster per a ser titular en aquest transcendent partit i que va tindre alguna ocasió de gol. Anem a veure què diu l'Ariet de la Geneta. Sí, sabíamos que Roda desde el minuto uno iba a venir a intentar marcar gol. Hemos tenido la mala suerte de que justo en la primera jugada, y creo que prácticamente la única que han tenido disparo a portería, nos han marcado. Pero igualmente el equipo ha sabido reponerse al gol, hemos hecho un partido muy maduro y al final conseguimos la clasificación. Sí, el Roda es un muy buen equipo, que por eso se ha metido en playoff, pero nosotros hemos sabido hacer nuestro partido, a pesar del gol hemos querido hemos insistido en ir a por el partido, intentar empatarlo y ganarlo. No hemos tenido la suerte de marcar el gol, pero
aún así nos hemos clasificado. Sí, yo cuento, en la primera parte hemos tenido 3-4 claras, el portero ha hecho muy buenos paradones, y luego en la segunda parte también ellos no han tenido, creo que prácticamente ningún acercamiento que haya hecho una parada Ferri, y nosotros hemos llegado bastantes claras, pero bueno, al final el resultado ha sido negativo, pero conseguimos clasificarnos, que también es lo importante. Sí, hoy volví a la titularidad. Quería recompensar esa confianza que han tenido en mí para salir hoy de titular, y solo pensaba dejarme todo dentro del terreno de juego. La afición, pues tanto en la ida y en casa del Roda como hoy, ha estado espectacular. Nos ha ayudado a poder conseguir el objetivo, que era clasificarnos, y han estado en todo momento ayudándonos y apoyándonos, aun yendo con el marcador en contra. Sí, pasamos a la siguiente ronda y solo pedimos lo mismo a la afición, que venga a apoyarnos allá al lugar que vayamos a jugar, tanto en la ida y en la vuelta en casa, que serán un factor clave para conseguir clasificarnos. Bueno, pues lo que digo, al final muchísima competencia entre futbolistes del planter de la Geneta, que si algo té és això, que té fons d'armari, que té jugadors que perfectament poden ser titulars en qualsevol moment, i jo crec que també està ahí un poc la base de l'èxit. Evidentment, alegria desbordant en el Regit després d'aquesta classificació, perquè la Geneta és finalista en este play-off d'ascens, en este cas per a dirimir l'equip que passarà a la fase nacional i s'enfrontarà al Torrent. I tenim també imatges d'aquest Torrent Atlético Levante, que va acabar en victòria local en el camp de Sant Gregori, en un ambient espectacular, on l'altre equip taronja, va ser una final entre dos equips taronja en aquest cas, i haurem a veure si tenim imatges d'aquest partit per a comentar-les també en Xavi. Així veiem el gran ambient que tenia el camp del Torrent, en un partit en el que el Llevant realment va despertar molt tard. Ara després veurem el resumen, però els últims 15-20 minuts va ser d'una sèrie absolut, va mereixer algun gol per a clavar-se en l'eliminatòria, però és que es va desconnectar, sobretot a l'inici de la segona part, i ahir va perdre l'eliminatòria. No sé si producte de que és un equip molt jove, i bueno, així estem veient que en la primera part certament equilibrada, igualada, encara que potser va ser més el Torrent el que va aixafar àrea contrària, però bueno, primera part d'alternatives, però el que va terminar la sort del partit. Recordem que en el partit d'anada empat a 0, totes jugava en aquest enfrontament a Camp Torrentí, i bueno, sí que era el Torrent el que més xafava àrea, però bueno, fins a la segona part no van arribar els gols. I comentava així Jesús Soler, el director esportiu de la Geneta, que així tenia una cosa claríssima al Torrent en la primera part per avançar-se, que li feia molta por l'Atlético Levante. Dia que era un equip jove, però que tenia aquest pozo d'equip en certa experiència i que no el volia veure ni en pintura. Al final la seva petició s'ha dut a terme i es jugarà a la final front al Torrent. No sé, Xavi, si tu tingueres que triar, en qui te quedaries, en el Torrent o en l'Atlético Levante com a rival? Jo pensé que... com a rival, egoístament, per a ningú dels dos va ser fluix ni fàcil de superar, està clar, però jo sempre m'enfrontaria al filial. Per què? Perquè ha de tindre una gran qualitat, i està clar que són un filial d'un equip ara de segona divisió, però sempre en primera divisió Llevant, i en què té moltes ganes de pegar ixe bot cap a categories. Després està clar que en el Torrent juguen moltíssimes més coses. Són futbolistes com Zarzo, Yassin, Cia, Loi, Sibi, Cano, són futbolistes que tenen molt trillada aquesta categoria. I se, com tu bé dius, i se Sant Gregorio ple de gom a gom, en grada de tribuna tremenda, però no només això, com veiem a les imatges, tenen graderia per tot el camp, i això també sempre apreta moltíssim als rivals i també, per què no dir-ho, al trio arbitral, així que xues contra moltíssimes més coses a favor que contra el filial del Llevant, que com a molt podria posar-te l'eliminatòria si li dicen en la ciutat de València, però ja varen veure que no era gens fàcil, ho volien fer, no ho van aconseguir, i van tenir a aquest mini estadi de la ciutat esportiva que no és el mateix que este Sant Gregorio, per a res. Bueno, pues ahí parlaves tu dels noms, autèntics jugadors de primer nivell, i la veritat és que en aquests minuts de la segona part va determinar completament l'eliminatòria. A partir d'aquest moment sí que el Llevant va tindre ocasions claríssimes per a clavar-se en l'eliminatòria, no ho va aconseguir,
Però bueno, hem vist els dos golaços de Yassin i de Javi Zarzo. Evidentment, a nivell de pressió ambiental no té res a veure. El partit que es va jugar en la ciutat esportiva de Bunyol, n'hi ha moltíssim, molt poca gent en aquest partit, i jo crec que té més pressió o més motivació, evidentment, el Torrent, que és un equip que necessita l'ascens per inversió en planter, per afició, per tot, i que el Atlético Levante. Jo també coincidisc amb tu en que el Torrent és un equip molt perillós en tots els àmbits, i aquest poso de maduresa que parlem de la Geneta possiblement es notarà més front a un Llevant, un equip filial, que front a un Torrent que té jugadors amb moltíssima experiència també. Encara que també, importantíssim, no sé si tu ho veus, però el tema de jugar la tornada a casa com el de la Geneta pot ser determinant. Anem a presumir que va ser una eliminatòria igualada des del primer partit. Al final el Reggi té que jugar ahir la seva bassa. Recordem que en la primera volta el Torrent crec que va guanyar al Regit, un partit que anava guanyant 0-3, va acabar 2-3, i és un dels pocs equips, però no, crec que l'únic equip que ha guanyat a Geneta, per tant, molt en compte. Evidentment, estem parlant de paraules majors, és la final per l'ascens, en aquest cas en la Comunitat Valenciana, i, però bueno, torna la pregunta, pot ser determinant, no?, jugar el segon partit a casa, com ho veus? Sí, ens donen a triar, tots triaríem això, jugar fora i jugar-t'ho tot a ta casa, al teu estadi, al que coneixes, al que jugues la meitat de partits de la temporada i davant de la teua afició, que al final sempre te pot pegar aquesta espenta final. No conec cap entrenador, cap futbolista que hagi declarat el contrari, sinó que la Geneta té aquest factor a favor a priori, tenint en compte i repetint la premissa que hem repetit des del principi de la meva entrevista, que va estar molt igualat, que no crec que es resolga, seria molt estrany, no?, que se solguera l'eliminatòria al primer partit, tant d'un costat com d'altre. Sí que és cert que el Torrent estarà més obligat en aquest partit perquè voldrà fer efectiu aquest factor camp i treure un resultat positiu que l'ajude a afrontar el partit a Geneta. I tot el contrari a la Geneta, per descomptat, voldrà eixir viu d'aquest infern que va ser Gori, per a plegar en les millors condicions possibles al partit de tornada. Bueno, Xavi, jo aquesta reflexió vinc fent-la fa temps, però què crec que hi ha en les estadístiques? Podríem estar parlant de que el que guanya este partit té peu i mig en segona divisió, perquè al final, salvo que tinguis molt mala sort en el rival que el toque en la fase nacional, és evident que els equips valencians sempre partixen com a favorits, perquè lo normal és que el toque un equip de grups inferiors, sempre i quan te toca un madrileny, un català o algun andalús, no sé com ho veus, no? Si no tens molt mala sort en el sorteig, evidentment, aquesta eliminatòria és molt més complicada que la que pugues tindre a nivell nacional. A priori sí, mai sabrem el rival que es vaig a tocar, tant a Geneta o a Torrent, el que passa dels dos, però és una altra premissa que segur tenen clara els entrenadors dels diferents grups de tercera ref, i serà que no volen enfrontar-se ni en pintura a l'equip guanyador de la fase de la Comunitat Valenciana, així que això és un punt a favor dels equips, que de les plantilles dels equips que tenim a la tercera divisió valenciana, i està clar que és un avantatge en el sentit de que van ser els equips més forts, però com tu has dit, també si tens la mala sort que del Gallito, per exemple, de la Càntabra, no? Que pot ser que en general siga una categoria més fluixa que la valenciana, però a lo millor aquest primer equip que ha quedat campió de la fase d'allí resulta que ha fet una inversió bona en guany i que té un gran equip. Així que això és molt aventurat dir-ho. Qui passa si tindrà que lluitar una altra eliminatòria igual de dura que aquesta, i com solen dir els entrenadors, passet a passet, passar aquesta eliminatòria i després veure el que te trobaràs. Bueno, també tens raó, no anem a carregar de pressió als nostres representants, perquè tot pot passar. Evidentment, estem parlant de... Això és el mateix que quan era a nivell nacional, que te podia tocar una paret en dos de primeres. Ara sempre va arribar el campionat dels altres grups, per tant, i ser campió se suposa que també té cert nivell. Bueno, anem a comentar, i també li ho plantejarem a Xavi, perquè arriba el moment un poc de la polèmica. Comentem a l'inici del programa que n'hi ha un autèntic terratrèmol a nivell de futbol regional. La passada setmana la federació va decidir que donde dije digo, digo Diego, i el que fa molt poc temps era una reestructuració de tercera divisió, perquè consideren que el millor era que només 16 equips formaren part de tercera divisió,
Recordarem que això va provocar descens massius de 5 i 6 equips per grup. En el seu moment va tindre la seua crítica per molts equips de tercera divisió, pues, pràcticament sense solució de continuïtat. Ara pensen el contrari. Ja no volen 16 equips en tercera, sinó que passen a 18. Lo lògic, per a molts equips, sobretot de la preferent, és que siguin per mèrits, és a dir, els equips millors de preferent siguin els que ocupen aquestes vacants. En principi, el que diu la federació, i salvo acuerdo en contrari, repetim, no està definit, però és el camí que crec que van a emprendre, van a decidir que en lloc de 3 descensos només n'hi hagi un descens. És a dir, en el grup valencià, recorden que van a baixar Jove, Espanyol, Silla i Hèrcules, en aquest cas Silla i Jove mantindrien la categoria i l'únic que baixaria seria el filial Hèrcula. Això, evidentment, han encès en flames de moltíssims equips i, sobretot, el sentir general d'aficionats, de futbolistes i, sobretot, de dirigents, és un poc la inseguretat. És a dir, ells opinen que no se pot estar canviant les normes en plenes competicions. És a dir, si la norma estatutària diu que de tercera divisió baixen 3 equips, no pots acabar la temporada i que diguin que n'ha baixat un. Això és un poquet el sentir en general. Ja n'hi ha cert malestar en la creació d'aquesta nova categoria entre tercera i preferent, aquesta lliga comunitat, que també es va decidir una volta a començar la temporada, i això ja és plou sobre banyar. Llavors, el disgust és generalitzat en aquest aspecte, sobretot per aquesta inseguretat. No sé, Xavi, no sé el que opines, no sé si t'han arribat a tu també comentaris de directius i tal, però sí que és cert que n'hi ha aquest run-run general de certa inseguretat i, sobretot, per això, els equips de preferent el que diuen que bueno, si s'augmenta la tercera divisió, pues que siguin en places de preferent. No sé tu quin anàlisi pots fer de tot això i si veus un poc com jo, també aquesta inseguretat que pot generar que la norma de competició pues no respecte, no, fins al final. Des de la neutralitat estic molt amb tu perquè les normes s'han de posar abans de començar una competició. Si això ho haguéssim dit al mes d'agost o setembre de l'any passat, ho podria protestar. El cas és que ha sorgit ara aquesta reestructuració que pareix que està més del costat de que mantinguen a dos equips de tercera que havien descendit en els terrenys de xoc. En aquest cas, com tu dius, seria del nostre grup el Silla i el Jove Espanyol, però això va per barris i depenint de qui parles, si parles en els tres equips, per descomptat, se s'ha aparegut la verge, com se sol dir, si al final es fa així una estructuració, i si parles en els de preferent, per descomptat que te dirà que si s'han guanyat més ells, encara que no aconseguisquen l'ascens en eliminatòries, en una millor classificació que no és de tercera divisió, que en teoria havien baixat a preferent. Com sempre n'hi haurà polèmica, siga quina siga la decisió final. Pensa que encara tardarem unes setmanes perquè se parlava de finals de maig, principi de juny, la decisió de la Real Federació Espanyola de Futbol. Està, ja t'he dit, més a prop per lo que estem parlant amb companys de Gos Media o companys relacionats amb els equips de tercera divisió. Per la llavor, no? De que se queden els dos equips que han descendit en joc, però bueno, això no ho sabrem fins al final perquè per contra n'hi ha federacions territorials que pensen que això no és així. Ahir deixa caure que pot ser la valenciana, no estic d'acord en aquest manteniment dels dos equips de tercera divisió que havien descendit, com són el Silla i el Jove. Tot això va provocar unes setmanes de parlar, de debatir, de jo penses això, tu penses això, i al final qui té que decidir-ho ja sabem qui és. Esperarem sobre això, però si vols la meva opinió ja te l'ha dit abans al principi, que és que les normes s'han de posar al principi de temporada i mai al final. Totalment d'acord. És a dir, això va començar en el València, en la Supercopa d'Espanya, és a dir, també es va canviar la normativa, en la Supercopa tenien que jugar el campió de Lliga, el campió de Copa, i mesos antes de jugar aquesta competició es va decidir que foren 4 equips els que disputaren, però és que a partir d'ahir pues, han hagut modificacions de normatives que realment, jo crec que el que es queixen els clubs sobretot això, és a dir, no saben a què atendre's i això és una altra. Ara suposa que no decidiran fins a que acabe la temporada de regional i els ascensos, en el cas les promocions d'ascens, per a no desvirtuar i que els equips intenten quedar el millor possible. Però és que si es plantem en juny, els equips tenen que planificar. El Jove, el Silla, ja no va saber si estan preferent, no va saber si estan tercera, i ficar-se a planificar en juny
pues també és un problema. És a dir, jo el que crec i el que tots els clubs estan manifestant, per almenys en el que jo parle, és que volen una seguretat i que es planifica un poc el futbol regional a llarg termini. És a dir, que durant 5 o 6 anys no es puguen tocar. És que venim de la modificació. Es va intentar en la pandèmia aprofitar per arribar a crear una nova estructura, però és que no ha servit de res. Es va crear una estructura que s'ha tornat a canviar. I això, evidentment, crea una inseguretat a tots els nivells, a nivell de projecte, a nivell d'estructura de clubs, i realment important. Ahí queda. I, bueno, també hem dit que tot això en què afecta els nostres equips. Però, bueno, anem a parlar de lo que seria la competició de tercera divisió valenciana la propera temporada. Actualment hi ha 16 equips. Si descomptem els 3 descensos, Jove, Silla i Hércules, que fins que no es digui el contrari, de moment estan sobre la taula, quedarien 13 equips, menys l'Orihuela que puja, són 12 equips. Si pujarà Geneta o Torrent, serien 11 equips, per tant, de 11 a 17 queden 7 vacants. I si 7, salvo que modifiqués al final, que no creguem, n'hi ha 3 places segures per als equips que pugen de preferent, és a dir, que se ho guanyen en la promoció. Per tant, n'hi harien 14 equips. Si es repesquen aquests 2 equips, que no descendirien finalment, si hi ha i Jove, tindríem 16. Per tant, quedarien 2 vacants més, que lo lògic seria que cobrinen els millors equips de preferent. Ahí és on juga la base de l'Ontinyent 1931, i això són els rumors de que l'Ontinyent pràcticament té assegurat de l'ascens. Però que tinguin clar en l'Ontinyent que no n'hi ha ninguna norma que diga que això és així. I em consta que des del club, i veient com el cariç que estan agarrant els aconteciments o els esdeveniments, volen guanyar-se, evidentment, l'ascens en el que és la promoció. Per tant, en aquest moment, si pujarà a Geneta o Torrent, i si no pujaran, també hi haurà una plaça vacant que seria, en aquest cas, per al millor campió, que és l'Ontinyent. I això és la realitat a aquest moment, i repetim, l'únic que està segur és que els equips que guanyen la promoció són els 3 equips que pujaran a la tercera divisió. Després ja veurem què és el que passa. I encara que s'està dient en molts mitjans que l'Ontinyent pràcticament té assegurat aquest ascens, repetisc, no n'hi ha ningun lloc, no n'hi ha ninguna confirmació oficial de que sigui així. I la confirmació oficial es donaria a final de temporada. Això és en resum un poquet com quedaria, per tant, en això estem i en esperes de com diu Xavi, que es confirme si n'hi ha descensos o no, perquè si al final es decidís que els descensos es realitzen o que es confirmen, el que faria és que en lloc de pujar 4 equips de preferent o 3 equips de preferent, pujaren 6 o 7, depenent si a Geneta o Torrent pugen de categoria. No sé si és igual liat molt o és ho aclarit, però bueno, tenim aquest repte d'explicar-ho perquè molts aficionats que ens veuen volien saber un poquet com està la situació. Xavi, no sé si vols afegir al respecte alguna cosa més. No sé si per a tu no tinguem per celebrar l'ascens o conforme estan les coses millor assegurar-ho la promoció. Com te dius, millor en el terreny de xoc, per supost que pinta tot cap a aquest desenllaç, no? Que tu has explicat molt bé, perquè hem de jugar en moltes variants, perquè l'Alzira, que pareix que estava ahí a punt de descendir, de moment està fora i deixaria una plaça més en aquest de tercera divisió, important dada. També que Torrent o Atxeneta, com hem comentat abans, qui passe prou paperetes d'ascendir, en la qual cosa deixaria un altre lloc. I tot això en què desemboca? Jo pense que en una tranquil·litat, entre cometes, de ser classificats de preferent, perquè sempre van a tindre com a mínim, i pareixer, si es dona totes les premisses que hem dit, de 2 llocs a banda dels 3 que sí que es van a donar segur, que són els que van a guanyar les promocions. Vull dir, encara una porta oberta, encara que si ja hi Jove no descendisquen, a aquests 2 equips de preferent que es repescarien, no? Encara que no és que en guanyar-ho, sinó que hem d'estar a expenses del que passe tant en segona ref com en els despatxos de la Real Federació per a veure què és el que passa al final del temps. Bé, Xavi, pues, moltíssimes gràcies. Se n'han passat de temps, encara tenim una secció pendent, però bueno, sempre és un plaer parlar de tu. Hem analitzat, jo crec que perfectament, el que ha passat en aquest playoff d'ascens i el que té que passar en aquest Geneta Torrent o Torrent a Geneta, que anirem comptant així a la banqueta. Moltíssimes gràcies, Xavi, i parlem pronte. Molt bé, una abraçada per a tots. Adéu. Adéu, Xavi. I tenim que parlar de poliesportiu ràpidament perquè demà mateixa comença el repte per l'ascens del Unix per Bàsquet Gandia. Per tant, cortineta de poliesportiu i ho contem ràpidament.
I una de les coses més esperades en l'actual moment de la temporada era el que en Gandia estan esperant des de fa molt de temps, perquè confirmat que el Gandia anava a ser el millor equip del seu grup i que anava a lluitar per aquest ascens, però evidentment tots estem pendents d'esta fase final que té lloc a Llucmajor, a Mallorca, i que comença demà dijous. Una autèntica bogeria també, no sé jo si és la millor manera de fer o disputar un ascens, perquè el Gandia jugarà 3 partits seguits en 3 dies, inclús podria ser hasta 4. Però bueno, demà comença aquesta fase d'ascens, aproximadament una 50ena d'aficionats de Gandia van acompanyar el seu equip en esta aventura per l'ascens, i el calendari de l'equip gandient, que és demà dijous, dia 11, a les 5 de la vesprada, primera cita. L'Alcobendas de Madrid, un autèntic equipàs, s'enfrontarà al Gandia. El segon dia, el divendres, a les 7 de la vesprada, l'equip local o l'equip anfitrió, el Palmer Bàsquet Mallorca, que s'enfronta al Gandia, per a rematar dissabte a les 5 de la vesprada. En aquest cas, el Gandia juga contra el Marín Gàlec, possiblement el rival més fluix de tots. L'equip és un grup de 4, és a dir, per tant, aquests 3 partits, el campió de grup aconseguirà l'ascens i també hi haurà una segona opció, i és que també jugaran per una plaça els subcampions de grup. I això serà el diumenge a les 4, a les 13:30 hores, i a final també. Per tant, tota la sort del món per a l'equip de Gandia en aquesta aventura per l'ascens a l'E Plata. Anem a veure si confirma aquesta magnífica temporada i ens dona l'alegria de pujar de categoria en una fase final, repetim, de bogeria. Fins a 4 partits en 4 dies pot arribar a jugar l'equip gandien. Una autèntica, per a mi, una autèntica barbaritat. Per tant, fonamental el físic i com arriben els equips, sobretot als últims partits. Deixem el bàsquet, molta sort per la Gandia en aquesta aventura que comença demà. I ràpidament, repassem el que ha passat a futbol sala. Anem a veure si tenim els resultats. Sort diversa per a l'equip de la nostra zona de cobertura. A priori, era un partit, no diria que impossible, però molt complicat. El València Futbol Sala només ha perdut un partit esta temporada, autèntic dominador de la competició, va golejar al Moixent. Era una eixida realment complicada i l'equip d'Andrés Sucias va caure golejat. El que tampoc va guanyar, també derrota, en este cas a la canxa del quart de Poblet, va ser l'Olleria, que va caure 2-1. Estem arribant a les últimes jornades, veiem com queda la classificació després d'aquestes 2 derrotes dels equips de la nostra zona de cobertura, i veuen la classificació, dominador absolut el València Futbol Sala, segon el Col·legi El Pilar, i ahir veiem, en meitat taula, la posició 10, l'Olleria Vall d'Albaida, 34 punts, molt igualat, a només un puntet, el Dispersats Moixent en 33. Ja pràcticament consolidats en aquesta categoria, han fet els deures, per tant, les nostres felicitacions en aquest tram final de temporada. Se n'han passat de temps, com ve siguent habitual, però bueno, sempre n'hi ha continguts que contar i és el contem. Demà també programa imperdible el que tenim, com hem dit a la presentació, tindrem bàsquet, tindrem espoli esportiu i tindrem gimnàstica rítmica en protagonistes d'excepció així a l'estudi. Serà demà, fins entonces, molt bona nit i molta salut. Bona nit.